Hola de nou a tots i totes. En aquest vídeo el que explicarem és com implantar correctament un pla de control de l'aigua. El pla de control de l'aigua, el seu objectiu és senzill i directe: garantir que l'aigua que utilitzem en el nostre establiment no suposi un risc pel consumidor. Pel que l'abast del nostre pla de control de l'aigua és tota la xarxa interna que tinguem, les aixetes, les boques, les canonades de distribució, si tenim algun dipòsit intermedi, si tenim algun escalfador, alguna caldera, algun acumulador o algun aparell d'òsmosi o algun descalcificador. El que també haurem d'establir en aquest pla de control de l'aigua és qui és el responsable d'aquest pla, és a dir, qui és el responsable de garantir la salubritat i potabilitat de l'aigua. Amb el programa de control, el primer que hem de tenir clar a l'hora de saber quin control hem de fer en l'aigua és saber l'origen d'aquesta. No serà el mateix considerar les consideracions internes que hem de fer amb una aigua que ens ve de xarxa municipal i a la qual no rep cap tractament, perquè és la xarxa municipal qui s'encarrega de fer tots els tractaments necessaris perquè aquesta aigua ja sigui potable quan ens entra a les instal·lacions, o si aquesta aigua és alguna font de captació pròpia o, altrament dit, d'un dipòsit, quan llavors serem nosaltres els encarregats de garantir la potabilitat de l'aigua. La majoria de casos seran fàcils perquè serà el cas en què l'aigua prové directament de la xarxa interna. La següent cosa, llavors, que hem de tenir clara en el nostre programa de control és aquest sistema de distribució intern. Tenir en compte si nosaltres tenim algun aparell o fem algun tractament intern que pugui afectar les característiques de l'aigua tal com ens han arribat a l'establiment. Per exemple, si tenim un aparell d'òsmosi o un aparell de descalcificador, hem de tenir en compte que això pot afectar a la potabilitat de l'aigua en el sentit que poden estar eliminant clor de l'aigua, ja que el clor és el que fa que l'aigua sigui potable i sigui apta per al consum humà. Doncs el clor és el que garanteix que no hi hagi microorganismes en l'aigua. Per tant, si tenim algun d'aquests aparells, hem de tenir clar aquest aparell de descalcificador o d'òsmosi, si l'aigua que passa per aquells aparells directament ja la utilitzarem o s'ha d'acumular en algun lloc i hem d'estar acumulant aigua que no tingui les característiques que té quan arriba de xarxa. Finalment, l'última cosa que hem de tenir en compte també és el material de les canonades. Si és material de plàstic, no hi ha una migració de components cap a l'aigua, però si són canonades antigues que puguin ser de metalls, s'ha de tenir en compte que en petites traces poden migrar components cap a l'aigua. Finalment, com a part de registres de control que se'ns pot demanar, si tinc aigua de xarxa, he de justificar aquest origen, com molt fàcil amb el contracte amb l'empresa d'aigües o amb una factura que també justifiqui el consum intern que es fa de l'aigua. Amb això ja demostrem que la nostra aigua està controlada perquè ve de xarxa i si tenim una font de captació pròpia, llavors el que hem de fer és controlar el clor en la que haurem de clorar aquesta aigua i haurem de controlar que l'aigua tingui clor dintre dels límits legals, ja que si ens ve de xarxa és l'empresa subministradora qui controlarà aquests límits de clor i si no haurem de ser nosaltres internament. I com hem dit que el clor és el que fa que l'aigua sigui potable, sempre ha d'estar dintre dels límits legals per garantir que l'aigua no vindrà carregada de microorganismes i que no vindrà sobreclorada, que llavors voldria dir que l'aigua representa una font de perill químic. I amb aquests dos conceptes o tres bàsics serien la clau per poder establir correctament el pla de control de l'aigua al nostre establiment. Moltes gràcies.